per manifestar el nostre total rebuig a un tanatori que Sants no necessita, que Barcelona no necessita. Ens diuen des de l'Ajuntament que hem d'assumir que el tanatori es farà. Els mateixos que no van informar, consultar i acompanyar els veïns davant d'un projecte privat que trenca les dinàmiques socials del barri. Ara, fa una setmana, vam inaugurar la plaça Colindant a la nau dels germans Climent. Un espai públic invisibilitzat per l'Ajuntament amb tanques que forma part d'una zona qualificada com a verda des de fa més de 40 anys. Les veïnes vam decidir gaudir-la ja. Volem aquest espai ple de vida pel barri i que no esdevingui l'esplanada de comiat d'un tanatori privat. El Happy Park, després de 25 anys d'activitat, va haver de tancar al no poder assumir un increment del preu del lloguer del 300% que el propietari especulador li va imposar. Vergonya! En una societat com cal no hauria de ser possible cometre un abús com aquest i l'Ajuntament no ho hauria de permetre. Germans Climent és història de Sants, un edifici modernista catalogat com a bé cultural d'interès local que pretenen transformar obrint portes i claraboies quan el seu ús natural hauria de ser d'equipament del barri. Segur que tots tenim al cap múltiples serveis dels que estem mancats i al qual es podria destinar aquest edifici. Per aturar aquest despropòsit, cuinat per un especulador, un empresari que negocia amb la mort de les persones i un ajuntament que els ha posat la catifa vermella, en lloc de protegir l'interès col·lectiu dels veïns, la plataforma Stop Tanatori iniciarà un procés contenciós administratiu contra l'Ajuntament. El cost d'aquesta acció és elevat, aproximadament 10.000 euros. Hem iniciat una campanya de crowdfunding per aconseguir aquests diners abans de final d'any i demanem a tothom que vulgui que col·labori en la mesura de les seves possibilitats. Podeu fer-ho adreçant-vos a la nostra pàgina web stoptanatori.wordpress.org, on trobareu tota la informació necessària. El futur del nostre barri només depèn de nosaltres i mentre tot això es resol, volem deixar ben clar a tothom que Sants no es ven.